El president de la Generalitat, és moment de recordar les víctimes, de traslladar el nostre condol a les famílies i als amics, de donar ànims als que lluiten en aquests moments contra la malaltia i als que els ajuden i els cuiden en primera línia, el personal sanitari de les residències, el d'emergències i el del transport sanitari. És també moment de manifestar el suport per la gent que treballa per mantenir els serveis essencials, per assegurar la cadena alimentària i de subministres i els que progressivament es van incorporant a l'activitat econòmica. Però el nostre homenatge i el nostre reconeixement no han de ser abstractes, sinó que es concreten en voluntat de col·laboració en la lluita contra el coronavirus i per la reconstrucció social i econòmica del país. Ara no toca intentar treure profit polític de la tragèdia. Ni Espanya és atur i mort, ni amb la independència hi hauria menys víctimes, ni a prou amb recordar les moltes víctimes de països independents arreu del món. Ara el que toca és sumar esforços, treballar plegats amb els ulls posats en la reconstrucció social i econòmica del país. És per això, president, que li pregunto si pensa convocar les forces polítiques per impulsar un pacte català per la reconstrucció. I ja li avanço que en aquest esforç podrà comptar amb el suport del nostre grup parlamentari i propostes concretes per donar-li contingut. Gràcies, diputat. Per respondre, té la paraula el president de la Generalitat. Sí, gràcies, senyor diputat. Efectivament, no només penso cridar a tots els partits polítics, perquè penso que no en tindríem prou només d'escoltar-nos a nosaltres mateixos, tot i que representem el vot de la ciutadania. La meva crida, com la que vaig fer diumenge, és la crida a tota la ciutadania, a tot el talent de Catalunya per construir junts aquests futurs. Ja saben, a mi jo prefereixo la paraula construir que reconstruir. Reconstruir vol dir que farem un model, farem el mateix model? No, hem de construir futurs, uns futurs i unes opcions segurament disruptives. És que han de ser disruptives respecte al sistema que fins ara hem tingut. I per això necessitem tot el talent del país. Necessitem els partits polítics, necessitem els agents econòmics, socials, culturals, necessitem les universitats, els centres de recerca, necessitem els professionals, els executius de les empreses. Clar que sí, necessitem mobilitzar tot el talent de Catalunya per poder fer front al que ha de ser aquest pla en el que ens juguem, sincerament, el futur de les properes generacions de catalans. Per repreguntar, té la paraula el diputat. Molt honorable, senyor president, no sap l'alegria que em dona la seva resposta i sentir-lo parlar de construcció. Perquè nosaltres creiem que ni els pressupostos que s'aprovaran avui, ni la llei de mesures, ni els decrets que el govern porta avui a convalidar són la resposta ambiciosa de país als enormes reptes econòmics i socials als que ens enfrontem. I és per això que acollim amb alegria la seva expressió de liderar aquest pacte català, si vostè vol, per la construcció econòmica i social, capaç d'evitar que ningú no quedi enrere, que l'activitat econòmica es recuperi, que asseguri la màxima eficàcia de l'administració i la màxima qualitat dels serveis públics, tenir un fons català per la reconstrucció que arribi a empreses, autònoms, treballadors i famílies, capaç d'assegurar la igualtat, reduir els desequilibris territorials i promoure la sostenibilitat, impulsant la indústria, la recerca i la innovació. Un pacte, efectivament, amb les forces polítiques, amb els agents econòmics i socials i amb el món local. Posem-nos-hi com més aviat millor. Gràcies, diputat. Salut, sort i encert, president.